està a la nostra web, Espanya l'ha utilitzat aquests 4 últims mesos per comprar la deuta pública que ningú li comprava. Com que emetia deute pública per pagar la despesa corrent dels funcionaris i dels ministeris i de tota la tropa que no hi tenien recursos, aquesta deute pública, la que no es comprava a Europa, doncs aleshores ells, amb el fons de reserva de pensions, l'avalaven. Per tant, les pensions de tots els espanyols estan en deute pública, que no valen res. Espanya està molt malament. Què hem de fer els catalans quan l'Espanya que es volia anul·lar resulta que ha construït un estat d'autonomies que l'ha acabat anul·lant amb ell? Això és allò de Francesc Pujols, és allò de que Catalunya sobreviu sempre als seus il·lustres enterradors. Van crear l'estat d'autonomies per ensorrar-nos i aquestes 17 autonomies fantasmes no l'han pogut mantenir. Han arruïnat Espanya. Per tant, què hem de fer? Home, doncs em sembla que és el moment de marxar. És el moment de marxar, d'assolir un nou estat, de restituir la nostra sobirania nacional, i és el moment en el que Europa, home, si ho fem bé, dirà, potser sí que Europa necessita al sur un país que treballi. Perquè Europa, el fracàs dels fons estructurals europeus d'aquests últims 15